aquesta capella que és dedicada a Sant Siriac, per aquest forat que hi ha excavat a la roca, és per on es suposa que van entrar les tropes catalanes el 8 d'agost de 1235 i per on van fer la reconquesta cristiana a Silla. I per això es diu 8 d'agost? Sí. Era un bon nom. És el dia de les festes de la terra, a més. Bàsicament és pel tema d'aquest. I quina relació té Sant Siriac amb el 8 d'agost? Això és una qüestió eclesiàstica. És eclesiàstica. És el patró. Aquesta illa meravellosa que parla en català. I després ens anirem a Formentera. Veureu que bé ens ho passarem, poquet a poquet. Amb el camí visitarem totes les comarques dels països catalans. Estic, em dic Amacuc. Amacuc. Però em diuen Ramon. I et dediques... Soc de Castelló. Perquè, com això és Castelló, dius, de quin Castelló? Perquè pot ser de Castelló d'Empúries, de Castelló de la Ribera, de Castelló de Farfanya, de Castelló de la Plana, de Castelló de la Conquesta i tants castellons que n'hi ha en els països catalans. Los monasterios sean centro de acogida y signo de amor y la bondad de Dios. Eso es lo que intentamos, claro. Y nuestra hospeda es sencilla, pero procuramos acoger a la gente, ¿no? Para que sean contentos. Sí, hola, soc la Sandra i fa poquet que estic a Germania, ara fa tot just 3 mesos i avui m'inicio amb el camí. I aquest matí he vingut amb el Lluís, 2 persones, i ara a poc som cada vegada més gent. De moment ja en som 4 i aquí estem a Eivissa i amb moltes ganes de seguir aquest camí. Molt bé. Saps on has preguntat aquest matí cap on era l'Ajuntament? És aquí. Un dels grans problemes d'Eivissa és el caciquisme. El caciquisme que hi ha aquí. De tota la vida. I això ens està duent a una situació social bastant insostenible. Hola, soc la Sílvia Bardes, que hem vingut aquí a Eivissa per intentar explorar terreny i bé, ja us anirem explicant al llarg del trajecte el que fem. Molt bé. I tu? Hola, sóc en David de Girona i he vingut aquí a fer una mica de país, a trepitjar el país així i a veure'l trepitjant-lo, que això d'Eivissa i Formentera i el País Valencià no el conec i és interessant. La vila d'Eivissa. I l'ocell? L'espècie o en general? Els dos. Bueno, en general els diem pardals i l'espècie més comú que hi ha per Eivissa, que són aquests marronets amb el cap més fosc, la panxa més clara i d'un color marron fosc, que els diem taulats. Nosaltres els hi diem pardals en els taulats i ocells en general. Pardals a tot i els de la vall. També es diuen pardals. I després el més comú li diem vilero. Vilero. Aquí darrere tenim la murada musulmana, que és la que hi havia abans de la reconquesta catalana, que va ser l'any 1235, que va ser quan se van fer aquestes murades, part d'elles, perquè aquestes murades van acabar de ser ampliades i reformades a partir del 1715, quan en Felip V va conquerir Silla sense cap mena de lluita, però va passar a formar part de la corona espanyola. És a dir, que van ser 500 anys catalana? Van ser 500 anys d'ocupació catalana i ara només duim uns 300 anys d'ocupació espanyola. I prèviament hi ha sigut? Prèviament hi havia hagut de tot, fenicis, púnics, romans, musulmans... Ha estat un enclau que hi ha passat molta gent per aquí. Sí, mira, és darrere aquests edificis petons que es veuen com uns estanys, allò són els estanys de les salines, ja.
Està bé. I el de davant són uns edificis de matutes, per variar. I deies, som en Josep, som d'Eivissa, concretament de Sant Jordi, i esperam que disfruteu molt de la vostra estada. I avui ens acompanyaràs tu... Bé, ara baixarem al Museu Etnològic, que és l'únic que hi ha a Silla, és una casa pagesa que es diu Can Ros, que estan després de missa a Sant Eulari, i ja veurem cap on partim. Tot això que hem dit, la forma de sigles i poques finestres dalt d'un puig, era perquè, a més d'Iglesias, també les esglésies més antigues d'Eivissa tenien funció de fortalesa. No només era un lloc on poder celebrar la missa, on poder fer els funerals, els batiars o el que toqués. Era un lloc també, en cas que arribés perill des de la mà, on la gent s'hi podia arribar a amagar dins, o des d'organitzats de defensa. No sé si us heu fixat abans, quan heu passat per la part de darrere, que aquesta església fins i tot és una església, no només està fortificada, sinó només té mitja torre adossada, mitja torre de defensa, que després ens hi fixarem, que està orientada cap a la mà, no només per vigilància, sinó que una torre que havia d'estar artillada, que havia de tenir uns canons per poder disparar. Cosa que ja dius, una església que hagués de tenir canyons ja és una cosa que trenca molts esquemes. No se puede grabar ni sacar fotos. Ara fotre vaig pensar quin mal dia passaré. Això mai m'havia agradat, però res hi podia fer. Això mai m'havia agradat, però res hi podia fer. Vaig anar-hi de mala gana, però mai hagués pensat passar-me un dia tan bravo, tanta lota al meu costat. Passar-me un dia tan bravo, tanta lota al meu costat. Tofades totes juntes, vaig fora tants de forats, llagues de tots els colors i mostatxos pels costats. Bragues de tots els colors i mostatxos pels costats. La primera caminant no humana del camí, que ens està precedint. I ja vam anar, perquè us orientássiu, una així més... Aquí teniu el port de Sant Miquel i en el fons podeu veure una illa, que primer era una illa normal i corrent, i llavors la varen comprar i varen construir una casa i varen fer una passarel·la per unir-la amb la terra. I no van tenir en compte allò de les corrents ni res de... L'autopista que ja han començat a fer, no? No, aquesta no. Volen fer 3 projectes d'autopista, un l'estan fent i els altres 2, que són els més bèsties, és que estan intentant aturar. Però el PP és el PP i té molta força. L'aturarem, no? L'aturarem, això sí, l'aturarem. Això segur. Aquí tenim un exemple de Cala Verge, que només s'hi pot arribar mitjançant barqueta, mitjançant barquetes de pescador i això. Totalment verge. Totalment verge. A tu! Ja!
dali, trum-trum, i una colla de gent bona. Ara ha arribat la Mariana, que la tenim aquí, després ens saludarà i ens anem cap a Esplà de Corona. Hola, soc na Mariana. Tornida. Bueno, estem ja en la segona etapa del tercer dia. Això és la baixada de les Balandres, aquí en Esplà de Corona. I res, anem a fer un banyet. Que puc estar vora tu. Creu-te que me n'he folgat, canalai, canalai, ai, ai, ja ho coneixeràs amb jo, com li trinquin, com li tro, ja ho coneixeràs amb jo. Vull fer-te una pregunta, canalai, canalai, ai, ai, i m'has de dir sí o no, com li tinguin, com li tro, i m'has de dir sí o no. La carta que m'enviares, canalai, canalai, ai, ai, pas dia d'ascensió, com li tinguin, com li tro, pas dia d'ascensió. M'has de dir si tu bastares, canalai, canalai, ai, ai, sa que et vaig enviar jo, com li trinquin, com li tro, sa que et vaig enviar jo. Que no m'hagués equivocat. Jo sóc fill de família molt humil, tan humil que d'una cortina vella una samarreta em feien vermella. De matinada del dia d'Ascensió al portal i en